Si una cosa m'heu vist fer en aquesta cuina és aixafar alls. Però avui no n'aixafarem cap. Això sí, és el rock and roll que necessita el nostre plat. Avui fem el conill a la llet. El conill, que li hem fet el bany de sal perquè ens quedi molt més tendre i melós. Però l'hem d'aixugar molt bé, que l'hem de posar al foc i si té aigua, va, faríem un gotelé aquí al sostre. Anem aixugant bé i aquest bany de sal que fem de 50 grams de sal per litre d'aigua, amb aigua mineral, ho fem perquè d'aquesta manera amb l'osmosi el que fa és que ens acaba entrant aigua a dins de les fibres musculars i com que s'inflen, s'inflen, puf, es trenca la fibra i ens queda molt més tendre. Això ja ho tenim aixugat. Jo m'he adelantat feina aquí perquè hi ha molt i molt oli a posar, gairebé un litre. I l'hem de deixar a foc mig, això és molt important. Tot i això, aquest oli ens aguantaria una temperatura molt forta, perquè s'oxida molt poc. Anem deixant. D'olis d'oliva n'hi ha molts, però no pas tots són de Siurana. Els olis de Siurana són aquells que pertanyen a la DOP protegida i la formen el Priorat, Ribera d'Ebre, Alt i Baix Camp, Baix Penedès i el Tarragonès. Segons l'època de l'any, podem obtenir dos tipus d'oli. Aquest d'aquí, que seria el més primerenc, que serà més afruitat, un punt amargant i molt més verd, i aquest d'aquí, que seria més fluid, més groc, molt més dolcet, que seria una recol·lecció més tardana. El secret de l'oli de Siurana és el tipus d'oliva arbequina. Ho ha de ser com a mínim un 90% i l'altre 10% es pot completar amb rojal o morruda. Una altra cosa és que els agricultors l'han de recol·lectar de forma manual o amb un sistema de vibració que no fa malbé el fruit. I atenció, que per garantir la frescor d'aquest oli el que fan és que no poden passar més de 24 hores des de que recullen el fruit fins que tenim l'oli. I recordeu que és un oli verge, això vol dir que és obtingut amb l'oli de la primera premsada i així es garanteix al màxim el frescor. Jo el que he de fer és tastar. Tastaré aquest d'aquí, el més suau. I agafarem la safata pel forn, aquesta cabeça, i la tallarem així pel mig, que ens quedi tots els alls. Llavors ens seran molt fàcils de treure. Agafarem una branca de romaní i un parell de branquetes de farigola. Una... Posarem per aquí sobre. I tirarem una mica més d'oli d'aquest de Siurana, de denominació d'origen protegida, que és increïble, brutal. I escalivar. Mentrestant, ens posem a desgranar alls i a laminar-los. Vinga, anem desgranant. Sort que avui no traiem germinats, eh? Si no, podria florir aquí. He dit que no els aixafaria i els aixafarem una mica. Serà molt més fàcil de pelar després. Els tallarem així a làmines d'aquesta mida, més o menys. Si els féssim molt més prims, se'ns cremarien. Mireu aquest conill. De fet, així ja està ben tendre, ja el noto. I falta una mica que ens agafi una mica més de color per tirar-li l'all. Ara sí que ja només és esperar. Ja tenim això, així el cruixent que volíem. Agafem tot l'all i el tirarem així per sobre. I que ens comenci a ballar l'all. Ben bé, això trigarà 10 minutets més, també a foc mig, que no se'ns cremés, i que ens deixi anar també la pròpia gelatina aquesta que té l'all i se'ns vagi enganxant una mica en el conill. Això ja ho tenim. Mireu com queden. Estan ben tovets. Així els alls ens queden ben dolços, eh? I ara hem d'afegir aquest conill aquí dins. Per no jugar amb alabars, m'acostaré a això
vaig posar en el conill. Serà un conill exageradament cruixent, eh? Mireu, s'enganxa i tot. Quina pinta aquest conill. Em sembla que haurem triomfat de debò. I ara, amb molta cura, posaré l'oli i l'all. Una mica de pebre blanc. Repartim bé els alls, així. Bé ranci. El que seria un got. Cap al forn. Fabulós. Mireu com tenim els alls. Està fantàstic, fabulós. Ah, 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 que en cremo. I deixarem els alls així, eh? Aquests escalivats i els altres que s'hi han quedat enganxats. Ho posarem tot. La veritat és que així, escalivat surt fàcil, eh? I notareu dos sabors i textures diferents de l'all. Reconfitat i enrossit no repetirà gens. Tirarem una mica d'aquest oli, si arrepleguem unes fulles, això, amb el vi ranci, una mica més de llet. I ara anem a tallar una mica de julivert per barrejar-ho tot dins del bol. Aquest és un plat ben rústic, eh? Tot cap dins. Jo la veritat és que d'aquest oli n'hi posaré una mica més. I ja podrem servir-lo. Anem posant trossets. Està espectacular. Els allets. Farem una mica de suc del rostit amb l'oli de ciurana i el vi ranci, algun allet més. I aquí ho teniu. Avui l'hem fet a la llet, però el podríem fer amb bolets, el podríem fer farcit, no sé, amb escamarlans, però bueno, mica en mica, ja ho anirem fent. Jo vaig a tastar com està aquest conill espectacular, no me'n puc estar. Brutal.